Els últims temps hem sentit a parlar sobre alguns webs on els usuaris poden apadrinar el projecte musical d'un artista perquè pugui rebre el seu disc. També tenim iniciatives com, per exemple, fer concerts dalt d'un balcó, pintar parets, murals a les parets, i tot això, clar, la mateixa pintura val sentiments, i si vols que aguanti bé, val uns cèntims. D'aquí que tenim això que anomenem micromecenatge, una iniciativa que a Reus ha agafat cos i forma des del casal d'Espertaferro amb un espai pel que necessiten uns diners. Ricard Aragonès, molt bona nit de nou. Hola, bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres a la nit d'avui al punt de trobada. Exactament, quants diners necessiteu? Doncs necessitem 4.700 euros. Hosti, 4.700. Són bastants perquè és l'adequació de tot un pis. O sigui, el projecte inicial era fer-ho tot, però amb els temps que corren falten els centimets. I llavors buscàvem una manera alternativa de finançar-nos. Això ja ho havíem fet en el passat. Havíem fet un show d'unes rajoles que la gent podia padrinar al casal a través d'aquestes rajoles. N'hi havia de 20, 40, 100 i 200 euros. I posàveu el nom de les persones allà a la rajola? Hem fet una placa al costat dient... Perdó, en català. Aquesta portarà el teu nom. Sí, era part de l'atractiu. I va funcionar molt bé i llavors aquesta empresa de Barkami, que és la que ens ha permès fer aquest projecte, seguia bastant la nostra filosofia, l'únic que nosaltres ho fem més casolà i ells més online. Barkami en V baixa amb cada quilo en castellà, aneu allà, barkami.com, i si no proveu .es, alguna de les dues us sortirà. Precisament aquí és on tenim exemples molt clars de com podem apadrinar a un artista. Sí, el company Cesc Freixas, és un cantautor molt bo, que canta en català, que fa poc que ha començat, i han finançat un CD seu gràcies a això. La idea us va venir d'aquí, d'en Cesc Freixas, o a qui se li acut? Diu, escolteu, nois, per què no passem per aquí, per aquest concepte de microfundació, de micromecenatge, perdoneu. Oh, com estic avui. Vam entrar per casualitat i vam veure les possibilitats i que era un projecte potent que s'adequava molt a el que nosaltres anàvem portant fent al llarg de... Portem 20 anys, però així aquesta filosofia d'obrir-ho, ara és quan teníem el potencial per fer-ho. I el projecte és interessant perquè ajudes a... O sigui, fa entorn, la gent és molt obert, és molt participatiu, i la gent se'n sent protagonista d'una activitat que d'altra manera potser hauríem d'invertir un altre tipus de temps, un altre tipus de cosa, i així, hosti, no puc anar-hi, però et puc donar el meu granet de sorra. Ricard, 4.700 euros. I a hores d'ara en portem 580. No, ja està, ja no cal que li pregunti res més. On porteu, dius? 580. 580 euros. En 6 dies, i això tenim 40 per aconseguir el total. 40 dies. Si no aconseguim el total, perdem tot el que s'hagi intentat, o sigui, tot el que s'hagi donat als mecenes. Jo de moment el que tinc clar és que demà hem d'anar a donar sang al Fortuny. Sí, el 25 de desembre serà Nadal, però la vostra data límit quin dia és exactament? Són 40 dies, en queden 34. Perdó, Perdó, que algú faci els números, a veure quin dia cau. D'avui en 34 dies calculeu, és un momentet, va, és un momentet. Ja tenim aquests 500 euros. Clar, perquè és que algú diria que per habilitar tota una planta 4.700 euros, home, doncs és un preu més que raonable, segons què hi vulgueu fer. Sí, ara està diàfana, just acabades les obres i falta enrajolar, falta enguixar, falta la instal·lació elèctrica, falta els focus o el que necessitem per il·luminar-la i més algun tipus de mobiliari per fer-hi totes les activitats que hi volem realitzar en aquesta planta. Si volem posar els dinerets, els euros, els centimets, on hem d'anar? On s'ha d'anar per ajudar-vos? Doncs a la mateixa pàgina, al mateix blog del casal, ja hi ha l'enllaç, però si aneu a barkami.com, em sembla que és, doncs ja poseu allí Casal d'Espertaferro i ja ho trobareu. Com funciona això? Perquè tinc entès que no és automàtic, allò que poses els diners, sinó no és el... Zup! Que rotllo pagament instantani. El que hi ha és... Tu fiques els diners i suposem que queden 20 dies, doncs al cap de 20 dies et correria el càrrec, t'arribaria el moment de pagar. I si no s'ha arribat al munto total, doncs no abones al final els diners. I per fer-ho més atractiu hi ha com un joc dintre d'això del Barkami, que és, m'ho he apuntat perquè no m'ho sé de memòria. No, sí. Si poses 20 euros... I a mi no em serveix de res, En fi. Si fiques 20 euros, sortirà el teu nom a la placa i més una entrada per la festa de Cap d'Any que muntem cada any a la Palma. Si fiques 40 euros l'anterior, més una samarreta dels 20 anys del casal, 100 euros l'anterior, més un sopar a la taverna d'Espertaferro, Molt bé. 200 euros l'anterior, més un passi per un curs de tas de vins que organitzarem en aquesta sala, amb 500 euros una entrada, l'anterior, més una entrada gratuïta
bueno, podràs anar gratuïtament a tots els actes que fem durant un any. I un passe per tota la vida, un passe per tota la vida ho feu ja? Bueno, ja el més suculent, que són, si vols aportar 2.000 euros al nostre projecte, doncs tindràs tot l'anterior, més batejar la sala amb el nom que tu vulguis, en conveniència amb la Junta, ficar... Clar, perquè clar, podríem fer, no sé... Sí, podríem fer la pirula, però intentarem evitar-ho. Felipe V, Juanca. El Rivera, no? Tota la colleta. En fi, clar, doncs aquí queda. Recordeu, a la web del Casal d'Espartaferro, reusencs, el d'Espartaferro ens necessita per la segona planta de l'edifici per fer-hi... Què hi fareu allà? Doncs, just acabin les obres, ja tenim pensades un par d'activitats que volem fer, que també les tinc apuntades. Sí. Tenim ioga, tas de vins, dansa del ventre, malabars, capoeira, un taller de nutrició, més tots els actes que vulguin fer les entitats, com xerrades, passis de vídeo, presentacions de llibre... Alhora, el Casal d'Espartaferro té... Hi ha diverses organitzacions que s'organitzen a nivell de països catalans, de l'esquerra independentista, com pot ser Maulets, la Cagell, l'Escup, i llavors aquest espai seria un punt on podrien fer meses nacionals o assemblees nacionals o òrgans de decisió dintre de les seves organitzacions. I, alhora també oberta a tot, o sigui, no cal que siguis del casal tampoc, si ens ve un col·lectiu, un esplai, el que sigui. Esteu oberts, vaja, esteu oberts. Sí, obert a tot. Molt bé. La primera planta ja està feta, no? Sí, hi ha la cuina i uns despatxets. Ja hi podem anar a fer feina i a dinar... Ens podem reunir i fer feina. Falta aquesta segona planta, aquesta sala diàfana, que ha de servir per totes aquestes activitats. El bloc de casa vostra, allí podem fer aquesta modalitat de micromecenatge 2.0. Ell sí m'agrada molt l'experiència, que ja havíeu explicat de les rajoles. Sí. Allà padrina una rajola i va funcionar molt bé. I ha funcionat molt bé. Activitats que teniu per aquesta mateixa setmana, perquè escolta, que puc parlar del Correllengua, perquè això és demà ja, no? Demà dijous. Sí, demà mateix tenim el primer acte del Correllengua, que és una xerrada sobre la immersió lingüística, que malauradament està més d'actualitat que mai, per les contínues agressions que rebem com a poble, que la munta Òmnium, i això és demà. El divendres tenim un cercavila, en el que participarà el Bou, el Borinot de Barraques, una xaranga i una colla castellera universitària que es diuen els Pataquers. Per on hem de passar, per veure tot això? Doncs des de la... Des de la Llibertat, plaça Llibertat, fins a la plaça de Baris Fàbregas. A quina hora, més o menys? Comencem a les 6 allí i acabarem. Bé, podem anar a donar sang i després anem a... Tenim un dia complet. Sí, ens sortirà rodó. A les 6 comencem allí a la Llibertat i a les 7 estarem a la plaça Baris Fàbregas i llavors hi haurà els Pataquers faran un taller de castells i actuació, hi haurà jocs infantils, hi haurà música, hi haurà un petit servei de barra per autogestionar-nos i a la nit doncs farem... Nosaltres hem batejat Gresca Catalana, que serà una batalla de DJs. Això aquest dijous? No, això divendres. Ah, però no, hosti... No, divendres. Hi haurà així una batalla de DJs que li hem dit Gresca Catalana, que tot serà música en català, que té molta sortida i hi ha molts grups que podem conèixer que encara ningú els coneix. Ricard Aragonès, no hay más preguntas, pero no se vaya todavía, porque encara n'hi ha més... Hola, què tal? On vas, així, ara? No, jo després t'ho explico, perquè sou molt modernos allà al casal. Jo estic veient que sou molt modernos amb el tema aquest del crowdfunding o el micromecenatge. Hem dit crowdfunding, no ho hem dit, això. Ho he dit jo perquè encara soc més moderno, m'entens? No cal dir anglicismes, tampoc tenim la nostra paraula. No, jo sí que dic anglicismes perquè sempre he volgut caure molt bé en el món anglosaxó. Diu que anem per feina, Anem per feina, vinga, va, 2 numerets m'has d'agafar. No són pas perquè et toqui res pel casal, és per repartir sort pels altres, no tot t'ho quedaràs tu, m'entens? Lec un primer? Un i un altre, no cal que miris els números, no els miris, perquè ho direm després de la publicitat, la gent li agafa una... Es queden tots pendents per saber qui li toca. I ara, ja que els tinc, ara els guardaré jo. El que passa és que us vull... Potser critiquem molt, ell critica molt el del Halloween i aquestes coses, però amb el tema aquest del micromecenatge esteu aconseguint que es perdin 2 formes molt tradicionals de recaptar diners. Una és coneguda molt en el món de l'artista, que és passar el barret, i l'altra, coneguda molt en el món religiós, que és demanar l'almoina a l'acabar. Mira, ell li ha sortit automàtic, és de poble, m'entens? Aquest senyor ja van criar així. No, jo no em poso. Fem-ho així, tu no t'has de pagar el teu, m'entens? 20 pens, perquè així quan ho descanvis te'n això es fa surtin sempre, ara més. que s'ha acabat l'espectacle, o sigui, en aquest cas la litúrgia, doncs en el teu cas és l'entrevista, ara podríem anar a públic a demanar. O sigui, si vols mentrestant acomiada, nosaltres anem a demanar. Sí, ves fent. No acomiado, encara tenim un altre. 20 penics m'ha posat, per un tio més rata. Així portes canviar, home, clar. Sí, 20 penics, més rata. És autèntic, eh? Sí. És molt rata, així. Bueno, encara que no us ho penseu, hi ha gent que vol venir aquí a estar